I avui, a banda de la previsió, també veurem més conseqüències de les temperatures inusualment altes que estem registrant aquestes dates. Per una banda, els ornitòlegs estan observant comportaments inusuals d'algunes espècies d'aus. I d'altra banda, la calor atípica ha accelerat la maduració del dàtil i ha arruïnat la campanya. I ara, els ornitòlegs valencians estan observant, com hem comentat abans, estos dies, que els comportaments inusuals d'algunes espècies d'aus quan realment haurien d'estar preparant-se per a hivernar. Les altes temperatures pareix que estan registrant estos dies de tardor en espais com ara l'Albufera o la marjal de Pego Oliva, pareix que estan desconcertant els ocells. Una parella de camallongues festejant i copulant al mes de novembre al Parc Natural de l'Albufera de València. És una de les observacions insòlites que es troben estos dies els estudiosos de les aus per tot arreu del territori valencià. Vi un comportamiento completamente inusual, entonces estaba como esperando a ver qué sucedía y en ese momento empezaron a cortejarse y la cópula inmediata. Entonces, claro, fue bastante llamativo, ¿no? Fuera de lo común en esta època. L'habitual és que aquestes aus limícoles es reproduïsquen entre els mesos d'abril i juliol. Sería inviable que sacasen una puesta adelante estas aves, entonces es algo que no podría prosperar. Lo que sucede es que venimos con una estabilidad y una constancia en altas temperaturas atípica completamente. Entonces las aves ya no entienden nada, básicamente, como nosotros. Una parella de rovellats copulant al Parc Natural de la Marjal de Pego Oliva, entre les comarques de la Safor i la Marina Alta, al final d'octubre. Esta espècie aquàtica també cria entre l'abril i juliol, però les altes temperatures estan pertorbant el seu comportament. Les aus són indicadores extraordinàries de la salut del planeta i ens alerten que el calfament global també està alterant la seva conducta.